número 2. I les nostres dolces Sweet California es queden a les portes de la número 1. Els hi falta una mica, només una mica més d'energia per part vostra per aconseguir sonar a la màxima posició. I que bé que sona aquest Infatuated. Aquesta és la música de Sweet California, Infatuated. Es queden a les portes de la posició número 1. Qui sap si el proper cap de setmana estaran a la número 1 de Digital Hits, depèn de vosaltres i de les vostres votacions a través de les vies de contacte habituals. Ara, quedem-nos amb la nostra secció d'actualitat cinematogràfica, com sempre, amb els companys de Mola TV des de Sabadell i la Sara, que ens prepara la pel·lícula, la recomanació d'aquests propers 7 dies pel que fa a la gran pantalla. Endavant! Què tal, com estàs, David? Doncs avui us presentem la pel·lícula Gran Piano, que per fi s'estrena als nostres cinemes. Aquesta suposo que us sonarà perquè ha sigut l'encarregada d'obrir el Festival de Cinema Fantàstic de Sitges ja fa 2 setmanes i ha tingut molt de ressò. La cinta ha estat dirigida per l'espanyol Eugenio Mira, produïda per Rodrigo Cortés, director de l'exitosa Variet, amb un repartiment internacional liderat per Elijah Wood. I què s'explica en ella? Doncs una de les pitjors situacions que li poden passar a un home. I en aquest cas parlem de Tom Selznick, un pianista amb molt de talent, però també amb un gran problema, la por escènica. Després de passar uns anys allunyat dels escenaris, reapareix en un esperat concert a Chicago, davant d'un públic expectant. Però troba un missatge escrit a la seva partitura que l'amenaça de que si falla una sola nota, ell i la seva dona corren un greu perill. Així que aquí comença el malson del protagonista, que sense que ningú se n'adoni i sense abandonar l'escenari haurà de descobrir qui és aquest personatge, el perquè de la seva amenaça i, sobretot, intentar sortir ben parat de la situació. Us posem el tràiler. Tom Selznick, el mejor pianista de su generación, ha vuelto. Han pasado 5 años desde su retirada de los escenarios. Tom, sigues vivo. El nuevo Rachmaninoff, salvo por los nervios. Voy a cagarla, Norman, lo sé. No es posible tocar esas partituras sin fallar alguna nota. ¿Y qué? Damas y caballeros, Tom Selznick. Falla una sola nota y morirás. Los 4 últimos compases de la pieza imposible. Tócalos a la perfección por primera vez en tu vida y saldrás vivo de aquí. ¿Quién eres? Ya lo pillo. Soy el tío del pánico escénico, al que mandas mensajes porque está cagado. Lo estás. ¿Qué quieres de mí? Si sales del escenario, lo veré. Si pides ayuda, lo sabré. Si haces cualquiera de las dos cosas, tu mujer morirá. Emma. Si fallas una sola nota, serás tú quien muera. Ahora sabes lo que es el pánico escénico. ¿A qué estás esperando? No me decepciones, Tom. ¿Crees que eso me detendrá, Tom? ¡No te atrevas a tocarla! En fi, la pel·lícula té un plantejament molt interessant, també una bona posada en escena, bones interpretacions, ambientació i una banda sonora formidable. Però també hem de parlar d'algunes crítiques negatives que fan referència sobretot a la segona meitat de la pel·lícula i al seu final.
Això sí, l'haurem de veure per poder valorar nosaltres mateixos. Així que, ja sabeu, podeu anar al cinema aquest cap de setmana que s'estrena aquesta pel·lícula. Tornarem el proper divendres amb una altra estrena. Que vagi bé. Gràcies, companys de Mola TV, gràcies, Sara, per la secció de cinema d'aquesta setmana. Anem ara cap a la nostra secció més participativa, podríem dir més oberta, a les xarxes socials. Blanca Ros, què tal? Bé. Sí, molt bé. Ara m'ha dit que estàs començant a treballar a l'MTV, no? Està xula, la samarreta és de l'Andrés. És el logotip antic de l'MTV, quan era una televisió musical. A veure si posem de moda també el Digital Hits, no? Home, el Digital Hit ja està sempre de moda. No és una moda passatgera, sinó que sempre. El merchandising. Home, si voleu samarretes, ho sabeu, tota la gent que participeu, doncs va, mira, va, tu, aquesta setmana tota la gent que enviï missatges escrivint al magazine@digitalhits.cat, la nostra adreça de correu electrònic, escrivint un mail a aquesta adreça de correu per demanar qualsevol tema o per comentar qualsevol dels temes que ara direm en aquesta secció, doncs entreu a formar part d'un sorteig de dues, Blanca? Ni una, dues samarretes de Digital Hits, que les regalem la propera setmana, va. Molt bé, David, em sembla perfecte. Veus com som aquí espontanis? Molt bé, així m'agrada. Bueno, doncs comencem. Avui, David, et deixo triar perquè hi ha o les notícies divertides o una notícia trista. Per on vols començar? Per la foto aquella especial. Vale, doncs així comencem per les divertides. Això ve de la mà de queixa, i és que sabem que a ella doncs, li agraden els objectes exòtics i sobretot eròtics. Ara no m'ha dit això, jo. Sí, i en aquest cas va penjar a través de Twitter aquesta làmpara que esteu veient en forma de, del que veieu. Tu com pots convidar gent a casa a menjar, a sopar amb una làmpara així a sobre? Es veu que ella vol, o sigui, no sé exactament a on va veure aquesta làmpara, però ella va dir: el vull en el meu vestidor. Bueno, sí, la vull seria, no? Sí. La làmpara. Doncs la vol en el seu vestidor. Per tant, podem entendre que d'aquí poc tindrà aquesta làmpara en el seu vestidor. Mentre es canvi, es despulli aquestes coses, es veurà en parella. Bé, en tot cas no ho veurà massa gent, perquè és el seu vestidor personal, allà on es canvia, per tant entenc que no hi pot entrar-hi gaire gent, excepte algú, algú de... Potser penja alguna foto a través de Twitter o Instagram. A tu, Blanca, et compraries una làmpara per penjar-la així a casa teva? No, i la veritat és que, a més, és com una mica clàssica, no? Sí. És a dir, aquest tipus de vitrall i aquestes... Sí, és clàssica, però la figura no vas a una casa del segle XIX o del segle XX i et trobes una làmpara així. Podria ser una mica surrealista, també, La veritat és que a casa meu hi ha bastantes coses. No, perquè jo us explico, ho entendreu. Bueno, no, potser no ho entendreu, però... A veure, jo us explico. Gràcies, públic. Un moment, no us atabaleu. La meva mare és sexòloga, vale? Sí. I, doncs bé, fa col·leccionisme de coses eròtiques. Per tant, podríem entendre que també hi ha cosetes d'aquestes. No làmpares allò a lo grande, però... No pots portar alguna cosa la setmana que ve? Va, penjaré una foto al Twitter. I ho comentarem. Seguiu tota la Blanca, Blanca /Ros, dues S's, La seguiu i veureu fotos d'objectes eròtics de la Blanca. De casa meu, exacte. Bueno, de casa dels meus pares, Saparem aquí... Bueno, va, després de... Ho veus? La gent llavors diu: expliqueu la vostra vida personal al programa, però és que ens sentim tan còmodes amb la gent que ens està veient que els expliquem que consisteixen tots aquí davant, aquí davant del nostre plató. Ja confia. Sí. Bueno, seguim. Seguim ara amb la Paris Hilton, una altra, com ho podríem dir, personatge excèntrica, que ha tret nou tema. Recordem que ho vam repassar fa poc, que trauria un tema amb l'Afrojack, la seva exparella, i amb el raper en Lime Wine, i la veritat és que
ha quedat un tema que no sé pas com posar-lo, perquè és que és bastant... Bueno, no queda molt ben conjuntat, no sé com dir-ho. Com ho es diu, que això? No ho sé, però queda raro. La veu de la Paris, que és super molt aguda, molt fina, amb la veu d'en Lyle Wine, que és, bueno, així, a més ell queda com raro, tot plegat. Queda molt raro, la cançó és rara, no sé, jo trobo que és que... Sí, jo trobo que és que no ha tingut gaire gràcia, eh? La cançó, tant cançó com videoclip, bueno, ja us podeu imaginar la Paris fent... Bueno, com una marrana, ja. Sí. És el que fa sempre. Fent referència a temes especials, a temes excèntrics, estranys, millor dit, doncs d'aquí unes quantes setmanes us en tenim preparat un que us deixarà bastant sorpresos. No dic més, perquè no puc dir més, bàsicament. Seguim, Blanca. Doncs bé, a través de Twitter ha penjat el videoclip i un comentari, ja està. Bàsicament és això. He de comentar perquè... No, és a dir, el resum d'això és que no queda bé, que no li agrada a la Blanca, Sí, és que ja us jutjareu vosaltres mateixos. Seguim amb la Miley Cyrus, no podia faltar, i és que té 3 adquisicions noves i no gaire barates, la veritat. Són 3 cotxes. S'ha comprat un Maserati Quattroporte, que es diu, un Porsche Cayenne vermell, i el més bo és que s'ha comprat un Range Rover Sport per portar exclusivament els seus gossos. Perquè es veu que en els 3 altres cotxes no els permet pujar i ha dit, doncs compraré un en què el puguin destrossar i puguin fer el que sigui i així les puc portar amb el cotxe a donar el vol, no? Bé, això ho farem. Ha estat ni més ni menys que $161.000, que són uns 118.000 euros, més o menys. Bé, amb un cotxe passaria igual, d'aquests 3 que s'ha comprat, amb un d'aquests passaria, jo penso, de sobres, i els diners que li sobren els